El saló de plens de l'Ajuntament de Sueca ha acollit una reunió per tractar les directrius que ahir es van traslladar fins a la Conselleria de Presidència en matèria d'utilització de les platges aquest estiu. En la trobada han estat presents l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, el regidor responsable de platges, Joan Carles Vázquez, el regidor de Seguretat Ciutadana, Carlos Ramírez, una gran representació del govern municipal, els alcaldes del Perelló, Juan Botella, i Marín de Barraquetes, Jordi San Jaime, i els representants de la policia local i Guàrdia Civil. Davant l'arribada imminent de la temporada estival i l'obertura de les platges des del govern autonòmic, s'han traslladat una sèrie de directrius en matèria de prevenció als ajuntaments, els quals han de ser ara els encarregats de gestionar-les i adaptar-les a les circumstàncies de cada població. Resultarà complex i complicat, ja que a Sueca disposen de molts quilòmetres de platja. Per aquest motiu, en primer lloc, volen apel·lar a la responsabilitat de les persones, una cosa fonamental si volen disfrutar de les platges de manera segura. Sabent com ha sigut estos dos mesos i que l'estat d'alarma continua, per això volen demanar en primer lloc que respecte les mesures a les platges al igual que s'ha fet al carrer. Les obres de reparació del passeig marítim s'uneixen a les restriccions de les platges, l'acotament d'aforament i el distanciament social a causa de la crisi sanitària. De tota manera, desenvoluparà una sèrie de mesures perquè les molèsties siguin les menys possibles, tant per a la ciutadania com per a l'administració. Per això demanen prudència, responsabilitat i, sobretot, el compliment de la distància entre les persones. A més, també demanen comprensió per si l'ús d'algunes de les instal·lacions de les platges pateixen alguna modificació aquest estiu. Així ho ha explicat el regidor responsable de platges, Joan Carles Vázquez. Els representants municipals volen prevaldre per damunt de tot l'accés a la major quantitat d'informació possible per part de la ciutadania i visitants, fet que contribuirà a un major respecte per les normes de prevenció. Per això, una de les primeres mesures a adoptar serà la instal·lació de cartells informatius en tots els accessos a les platges. El servei de socorrisme, a més de vigilar el bany, informarà aquest estiu de manera preventiva sobre les actituds correctes per evitar contagis. Per la seva banda, la policia local i Guàrdia Civil vetllaran per el compliment de totes les mesures marcades per les autoritats sanitàries. Després de la reunió telemàtica amb els responsables de la Conselleria de Justícia i l'Agència d'Emergències, s'està treballant conjuntament per a concretar més detalls i informar sobre què es pot fer i què no es pot fer. Finalment, els representants municipals han assenyalat tres pautes bàsiques a l'hora de disfrutar d'un estiu en les millors condicions: prevenció, informació i responsabilitat per part de tots.